partir d'aquí... La lluita feminista no l'ha frenat el coronavirus. Adaptant-se a la situació actual amb manifestacions estàtiques, caminades, distància i mascareta, tota i tot aquell que reivindica la igualtat i els drets de la dona han alçat la veu. Aquest 8 de març, l'Institut Català de les Dones a l'Ebre ha organitzat un acte institucional híbrid amb la col·laboració de 16 centres educatius sota el lema Dones i Homes Corresponsables. La campanya va d'això, que els homes d'alguna manera increpa els homes a que d'alguna manera ja canvien aquesta forma d'actuar, perquè només ho aconseguirem quan els homes d'alguna manera no col·laboren, perquè la paraula no és col·laborar, sinó que s'impliquen i que realitzen les tasques de la llar igual que les dones. Esperem que un dia poguéssim celebrar que realment hi ha una plena igualtat i que no ens calgui reivindicar que encara ens falten passos per a poder viure en una plena igualtat entre homes i dones. Durant l'acte s'han pogut veure la lectura del manifest i representacions teatrals protagonitzades per les i els alumnes i que han estat gravades prèviament. A més, l'acte també s'ha pogut seguir en directe a través de canal Terres de l'Ebre. Sens dubte, un important pas endavant per a la garantia dels drets de les dones.